Sant Pere de Reixac pertany a Montcada i Reixac, la ciutat. Està dalt d'una muntanya, un turó. Aquí hi ha una església que, com a mínim, hi ha una part que és romànica. Nosaltres creiem que hi ha una part preromànica, fins i tot, amb un campanar singular. Després hi ha una casa, una rectoria molt gran, amb 2 pisos. A la part alta hi ha unes monges, que ara només queda la Carme, i a la part baixa hi havia el rector de la parròquia de Montcada i un servidor, la seva mare, etc., i també han quedat jo sol. Bueno, jo, quan vaig començar aquí, al jardí, no hi havia res. Aquí no hi havia res. Tot estava per fer, no? A mi sempre m'han agradat les plantes. Ja de petit sempre havia tingut plantes a casa. Vaig començar, doncs, a fer un trosset de jardí i pensava, ui, no, això em portarà molta feina. No sé si començar, res, per plantar un roser i un arbre, no? Doncs mira, mica en mica, sense adonar-me'n, aquest jardí potser té 200 metres lineals, no? Volta la casa per un cantó i per l'altre, té les feixes. Jo aquí només dic missa el diumenge, a les 12. I a partir de la missa del diumenge s'ha començat a plegar gent que venen, sobretot de fora, que els interessa la manera com jo els explico l'Evangeli, en el fons, aquí. Vam començar l'Evangeli de Lluc, i després vam seguir amb els Fets dels Apòstols. De fet, sempre he investigat, però de petit fent preguntes, no? I fent-me pesat. I aquí davant a l'entrada hi tenim, per exemple, unes màquines d'escriure. A l'esquerra hi ha els ordinadors, que van ser dels primers ordinadors que van entrar al país, no? I després hi ha uns fitxers, una pila de fitxers, que tenen molta història. Hi ha un que és en grec i l'altre que és en llatí. Allò és una obra que, quan un temps que n'hi havia fotocòpies i res tot això, va ser l'única manera de poder tenir uns índexs complets d'una obra molt discutida, que són les pseudoclementines. A partir d'això, em vaig trobar amb un problema, que el problema el tenien tots els que treballaven en textos on havies de combinar el llatí amb el grec. I, en general, la gent es limitava a posar a la tesis, a mà, alguna paraula grega que s'havia de, entre parèntesis, però, esclar, la meva tesi sobre Orígenes era essencial que hi haguessin frases senceres que em convenia que figuressin a la tesi. Tenim 2 màquines, una escriu en grec i l'altra escriu en llatí, el carro es pot passar d'una a l'altra i sense moure per res el paper ni les còpies, té l'avantatge que queda perfecte. I amb això vaig poder fer la tesi. Però quan comences a fer teologia o filosofia o teologia i comencen a plantejar-se preguntes i veus que les respostes que et donen no t'acaben de satisfer, és quan comences a plantejar-te. Ara, jo sobretot m'ho vaig plantejar quan vaig anar a Roma, perquè jo em pensava que allà em deixarien lliure i em van atiborrar de tesis i tesis. I deia, això, esclar, havies de fer-ho, perquè si no, no podies fer la llicència, no? Aquest temps em vaig posar a Sant Tomàs. Per nosaltres era el màxim, Sant Tomàs, com a teòleg, no? A mesura que et fiques en temes molt concrets, veus que sempre n'hi ha algun que no, però la majoria va en una direcció. I que no és la que jo estic veient dintre del text. Però a mi això no em fa cap por. Doncs mira, davant a veure què sortirà, no? La major part d'hores jo, sobretot ara que no tinc classes, on tinc poques, les dedico a la investigació, que és el meu. Jo he fet 4 camps investigats, des d'Orígenes, pseudoclementines, Ignasi, això dintre del món patrístic. Després de cop i volta vaig descobrir
vaig fer que en Lluc hi havia una altra manera de llegir-lo i m'he dedicat ara, pràcticament, soc més violista que no pas patròleg en aquest moment. La personalitat per mi està a no fer cas de les modes, perquè no permeten avançar, o fa més difícil avançar. La bellesa, per mi, forma part de la veritat. Si una cosa no és bella, per mi, hi ha alguna cosa que falla. I això també ho tinc present també amb el jardí, en tot. Si les coses no estan ben disposades, vol dir que aquí hi ha alguna cosa que... Perquè hi ha una unitat entre totes les coses. No? Podríem dir igualment, quan parles així, que no pots purament parlar sense to ni so, no tens de donar-li to, tens de donar-li color, implicar-ho tot. Això és una mica la meva manera de ser. No?